Amb les coses de menjar no s'hi juga. Hola, soc Pilar Falcó, representant sindical de comissions des de fa molt temps. Crec que en territori en coneixeu, portem molts anys defensant tots els problemes que ens trobem cada dia i torno a presentar un altre cop per veure si tirem endavant amb força tots els problemes que ens trobem. Hola, soy Daniel Vela, soy delegado de Comisiones Obreras y llevo 23 años en la empresa y en estas elecciones queremos que compartas con nosotros vuestras inquietudes, que podamos hablar y que confíes en nosotros. Queremos estar junto a ti y defender vuestros derechos. Vótanos. Soy José Manuel, secretari general de la secció sindical d'ESGAP província de Barcelona i em presento a les properes eleccions per comissions obreres. Esperem el vostre vot, confieu en nosaltres com ho heu estat fent fins ara i no us defraudarem. Vota'ns! Soc José Antonio, operari de drenatges, delegat d'ESGAP. Em presento a les properes eleccions. Volem que confiïs en nosaltres com has confiat fins ara. Vota'ns. Soc Laura Fuentes, responsable de comunicació de la secció sindical d'ESGAP. Em presento a les properes eleccions a les llistes de comissions obreres. Participa i vota'ns. Soc Héctor, operari d'aigua potable de Martorell i delegat d'ESGAP. Em presento a les properes eleccions per comissions obreres. Vota i participa. Necessitem el teu vot. Gràcies. En tu i en tots vosaltres, tots tenim la força i la confiança. Amb el teu vot tenim la força. Junts amb vosaltres, sempre al teu costat. Vota comissions. Vota! Vota Comissions Obreres. El poder de canviar-ho tot.